L'11 de maig de 2022 es va celebrar al Palau Falguera la jornada Agenda 2030, instrument de transformació local i global, organitzada per l'Ajuntament de Sant Feliu amb la col·laboració de la Red d'Entidades Locales per a l'Agenda 2030. Gairebé 100 persones van assistir a l'acte i una mitjana de 50 van seguir la transmissió en viu. L'objectiu de la jornada va ser connectar les diferents accions que impulsen les administracions per fer ciutats més resilients, segures, inclusives i sostenibles. L'acte el va obrir l'alcaldessa Lídia Muñoz, destacant el paper clau del municipalisme, i Enrique Santiago, secretari d'Estat per l'Agenda 2030, que va remarcar la rellevància dels ajuntaments, de la ciutadania i les entitats locals. A la primera taula, on es van posar de manifest la importància de la cooperació institucional, van intervenir Lídia Muñoz, José Ila, alcalde de Palma de Mallorca, i president de la Red d'Entidades Locales per a l'Agenda 2030, i Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i diputada de Polítiques de Participació, Agenda 2030, i ODS de la Diputació de Barcelona. Carmen Sánchez Miranda, directora de l'Oficina d'ONU Habitat Espanya, va ressaltar el rol accelerador de l'agenda urbana a la construcció de ciutats i comunitats sostenibles. A la jornada també es van escoltar les experiències sobre l'Agenda 2030 i el desenvolupament sostenible de quatre agents de Sant Feliu en els àmbits de teixit empresarial, economia social i solidària i educació ambiental. Aquests eren CET, MTK, Cinebaix i l'Oficina de Serveis Ambientals de l'Ajuntament. Arnau Caral, director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de la Generalitat de Catalunya, va moderar la següent taula, on va participar Aida Castillejo, segona tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Ribes Batlle Madrid, Laura Pérez, quarta tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, i Robert Raga, alcalde de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria. El segon i darrer bloc de la jornada va estar dedicat a l'ODS 11, que es desplega mitjançant l'agenda urbana, que és un instrument de planificació dotat d'una mirada àmplia sobre les ciutats del futur. Oriol Bossa, primer tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, va moderar la taula, amb la participació de David Bote, alcalde de l'Ajuntament de Mataró, i Sonia Hernández, subdirectora adjunta de Polítiques Urbanes. Bossa va tancar l'acte destacant que els ODS i l'Agenda 2030 són un punt de trobada que s'ha d'aprofitar per millorar la qualitat de vida de la ciutadania. L'objectiu de la jornada va ser connectar les accions que impulsen les administracions per fer ciutats més resilients, segures, inclusives i sostenibles.